La Universitat Jaume I de Castelló et dona la benvinguda. Per a saber si has sigut admès o admesa en un estudi de grau, has de consultar en la web de Conselleria el resultat de la preinscripció. En aquest vídeo t'indicarem tot el que necessites saber per a matricular-te per primera vegada a la Universitat Jaume I. En el perfil Futur Estudiantat trobaràs tota la informació necessària per a matricular-te en un estudi de grau de l'UGI. Fes clic en Graus. En la següent pantalla, en l'apartat Et pot interessar, clica en Matrícula virtual Nou estudiantat de grau. Per a formalitzar la matrícula, l'estudiantat admès en un grau de l'UGI ha de consultar el seu torn de matrícula i obtenir usuari i contrasenya fent clic en aquest enllaç. En aquesta pantalla has de seleccionar i indicar les dades de l'opció que tries. Clica Continuar. S'envia un codi d'accés a l'adreça de correu electrònic que vas indicar en la preinscripció. Introduïs el codi per a continuar. En aquesta pantalla pots consultar el torn de matrícula. Recorda que has de matricular-te a partir del dia i hora assignats i sempre abans que finalitzi el període de matrícula. Clica Consultar usuari i clau d'accés per a formalitzar la matrícula. Anota les dades. Abans d'accedir a l'assistent de matrícula, consulta en el sistema d'informació acadèmica l'oferta de grups i circuits de matrícula de la teua titulació. Els grups i els circuits són un conjunt d'horaris d'assignatures de primer curs elaborats per a evitar la coincidència d'horaris de classes. Per a formalitzar la matrícula, accedis a matricula.ugi.es. Posa el teu nom d'usuari i la contrasenya. En les primeres pantalles has d'indicar algunes dades personals. Utilitza el botó Continuar per a passar a la pantalla següent. Si tens la condició de família nombrosa, certificat de discapacitat o formes part de la Renda Valenciana d'Inclusió Social, has d'autoritzar la universitat perquè comprove aquestes circumstàncies. Per a la justificació d'altres exempcions o bonificacions de taxes de matrícula, cal aportar la documentació acreditativa mitjançant el gestor de sol·licituds del Servei de Gestió de la Docència i Estudiants, en l'apartat Aportació de documentació de matrícula de grau. Si tens alguna discapacitat o necessites algun tipus de suport educatiu, marca-ho ací. En aquesta pantalla has d'indicar si has sol·licitat beca del Ministeri. També pots indicar si tens intenció de sol·licitar la beca de la Conselleria, però no oblides formalitzar la petició en el termini establert per la convocatòria. Si et matricules per primera vegada a l'UGI, t'has de matricular obligatòriament de curs complet. Selecciona en aquesta pantalla un grup i un circuit en què hi haja places vacants. Quan tries el grup i el circuit, l'aplicació incorpora a la matrícula totes les assignatures que s'han de cursar en primer curs. Si no has de sol·licitar el reconeixement de crèdits, passa a la pantalla següent. Consulta les diferents modalitats de pagament que t'ofereix l'UGI. Després podràs triar la que més et convinga. Marca la casella i clica en Confirmar per a poder continuar. Clica en Consulta la còpia de la matrícula. Clica en Finalitzar i eixir. En la còpia de matrícula s'indica el nom d'usuari i la contrasenya del teu compte UGI. Des d'aquest moment, és el compte que hauràs d'utilitzar per a qualsevol gestió o consulta relacionada amb els teus estudis. Quan hagis confirmat i finalitzat la matrícula, rebràs un correu electrònic amb un enllaç per a consultar o imprimir la còpia de matrícula. Et recomanem que consultes en el CIA la informació sobre l'horari i la ubicació de les aules de cada assignatura. Gràcies per haver triat la Universitat Jaume I per a cursar els estudis universitaris. Dirigis-te a Infocampus si necessites més informació sobre els teus estudis.